5, retasació de càrregues i compte de liquidació definitiva de la reparcel·lació del PAI Pàtios Urbà presentat per l'agent urbanitzador Pàtios Urbana SL. Bé, es tracta d'una proposta que fa l'urbanitzador de les obres d'urbanització al costat, per entendre'ns, de l'escola infantil i el carrer d'Ells. S'ha presentat per part de l'empresa una retasació a les obres per un motiu que implicaria l'increment de les quotes al conjunt de propietaris de la zona. Una ve motivada per una sentència que n'hi ha per part del Tribunal Superior de Justícia, en el qual reconeix una al·legació que va formular un veí, en aquest cas un propietari que tenia una construcció, i que hi ha una sentència en contra de l'urbanitzador que li dona la raó al propietari. I una altra en el qual es demana un increment de quotes a repartir entre els propietaris per una obligació d'Iberdrola per a unes tasques que s'han realitzat al llarg de l'urbanització. Analitzat ja tot l'expedient i per part dels tècnics municipals informat, s'admitiria a tràmit només l'al·legació que ve donada per la sentència del Tribunal Superior i no s'admitiria a tràmit la proposta de l'urbanitzador per el que refereix a els costos d'Iberdrola, donat que en l'informe apareix ben detallat que l'urbanitzador no va comunicar i no va, en el seu moment, presentar en temps d'informe el que era aquesta informació i, per tant, els propietaris, en aquest cas, no són els culpables o responsables de tenir que assumir aquest cost. Per tant, la proposta al plenari seria la d'aprovar l'informe, més per als tècnics municipals, que, com ha dit, desestimaria la proposta del reparto per el que respectaria al conjunt dels propietaris en el que és Iberdrola i acceptar la sentència del Tribunal Superior respecte a la patrimonialització del almacén que va construir en aquesta zona. Alguna intervenció? Bé, nosaltres anem a recolzar l'informe fet per l'arquitecte i l'advocat Fernando Millar, i perquè pensa a més que en el tema de la retaxació és una errada de l'agent urbanitzador i per tant l'ha d'assumir ell, i tot el que no siga per la nostra banda de negar això ens pot dur problemes en el. Alguna intervenció més? Sí, nosaltres també anem a donar suport a l'informe dels tècnics. Pensem que el mateix, que els propietaris no tenen per què pagar els defectes de temps i forma que ha plantejat el projecte i res per això. En aquest cas passem a la votació.